Hola, jo sóc en Darío i avui us anem a presentar habitacions de Torre d'en Galmés. I hi ha 7 cases desenterrades, però hi ha 30 que encara no s'han desenterrat, aproximadament. A cada una hi ha 6 o 7 habitacions. Però una cosa, com sabien quina habitació era quina? Molt fàcil. A la caseta del Ca quedaven els restes d'ossos. Al dormitori necessitaven només poca cosa. A la cuina quedava el lloc on feien el foc. Al magatzem guardaven menjars i coses quotidianes. Per exemple, en aquesta casa de Torre d'en Galmés hi havia les següents habitacions. Per exemple, aquesta era l'espai per teixir. Aquí hi havia la caseta del Ca. Hi havia 2 dormitoris, que un era aquest i un estava allà. Aquesta era la cuina, on preparaven el menjar. Aquest era el magatzem, guardaven les coses quotidianes, menjar, etc. I això eren les habitacions desconegudes. Moltes gràcies per la vostra atenció.